Són les 9 del matí del 2 de setembre de l'any 31 abans de Crist. Quan avui es pongui el sol, un home s'haurà convertit en el més poderós del planeta. El seu enemic, el seu contrincant, perdrà l'estimada i la vida. Aquí es van prendre decisions que van decidir el futur del món occidental. Empesos per un bosc de rems, milers d'homes avancen per enfrontar-se al seu destí. Milers d'homes i una dona llegendària, Cleopatra. El seu destí anirà lligat per sempre al que passi aquí davant de les costes de Grècia en les pròximes hores. Va ser una lluita dura. Una batalla crua pel poder absolut i la supremacia de Roma. I un home? O un home i una dona guanyarien. Se'n diu la batalla d'Àccium. Els antics textos històrics parlen d'una batalla naval colossal en què 250.000 homes es van jugar la vida. Un enfrontament que va determinar el curs de la civilització occidental i va canviar per sempre la història del món. La batalla d'Àccium, una de les batalles més famoses de la història i una de les més polèmiques. Els escèptics diuen que no va existir, que els textos antics són un garbuix de mentides i de propaganda. Ara, al cap de més de 2.000 anys, un home s'ha proposat separar la realitat de la nostra història de la cortina de fum dels segles. El problema és que la batalla es va lliurar en una època de molta propaganda i el vencedor li interessava presentar la història del que havia passat d'acord amb la propaganda que havia fet abans de la batalla. Per buscar proves sòlides, Bill Murray, de la Universitat de Florida del Sud, recorre a un arsenal d'eines modernes. Des de raigs X d'armes antigues a un mapa a gran escala de la batalla fet gràcies a imatges obtingudes per satèl·lit. Utilitza un nou tipus d'investigació, en part ciència d'última tecnologia i en part arqueologia de tota la vida. Però només hi ha una manera de posar a prova la seva última teoria. Haurà d'anar a Grècia, a un lloc a prop d'on es va lliurar la batalla d'Àccium. Vull comprendre un esdeveniment important i vull fer-ho basant-me en fets comprovats i observats. És com un trencaclosca gegant i és molt divertit intentar-lo acabar. Bill Murray creu que la veritat d'Àccium s'amaga aquí, en aquest monument romà oblidat situat a prop d'on es va lliurar la batalla. Està convençut que en aquesta façana de pedra hi ha la clau per comprendre la culminació de la lluita pel control del món antic. Vaig visitar el monument el 1978 per primer cop i quan el vaig veure vaig saber que era especial. És un munt de pedres, però amb tanta història. Fa pocs anys, el doctor Konstantinos Zakos, del Servei Arqueològic grec, va dirigir una gran excavació just aquí i va desenterrar milers de fragments del monument. Ha convidat Bill Murray per ensenyar-li els seus descobriments, convençut que aporten nova informació de la batalla. Vam trobar més de 7.000 fragments, però les excavacions encara continuen. Aquests objectes han estat amagats durant 2.000 anys. Els detalls de la batalla estan envoltats de polèmica. Però tots els entesos coincideixen en una cosa. Tot va començar a Roma amb un assassinat a sang freda. La víctima, Juli Cèsar, sobirà del món romà, l'home més poderós de la terra. Massa poderós, a parer de molts. L'elit de Roma creu que es pot convertir en un dèspota, que pretén presentar-se com un déu, però Juli Cèsar és mortal, com tothom.
Abans que refredi el cos cobert de sang de Juli Cèsar, ja comença la batalla pel poder. Un dels aspirants és Marc Antoni, el general en què més confiava Cèsar, un heroi nacional, un faldiller, un soldat, bevedor. Marc Antoni era de faccions dures i atractiu. El professor Robert Gurbal de la Universitat de Califòrnia a Los Angeles ha estudiat els textos antics. Era un paio gros, valent, fort, molt masculí. La seva família deia que descendia d'Hèrcules, el déu grec, i a Marc Antoni li agradava seguir-los al joc. A vegades impulsiu, sempre carismàtic. Pels seus homes era un soldat més. Si volguéssim buscar un polític nord-americà modern, que s'hi pogués comparar, jo em quedaria amb Teddy Roosevelt jove, o amb John F. Kennedy, per la seva popularitat, pel seu carisma, per la sensació de ser líders valents i honrats. El rival de Marc Antoni és el fill adoptiu de Cèsar, Octavi, un jove consentit de 20 anys. A diferència de Marc Antoni, no és cap heroi. Pateix de còlon irritable, però és un geni en els jocs de taula. Em sembla un home extraordinàriament interessant, però em fa l'efecte que no m'hauria caigut bé. Crec que era un home molt fred. A diferència de Marc Antoni, impulsiu, Octavi era astut i calculador. Sabia esperar i atacar al moment oportú. Octavi té molt mala fama abans d'Àxiom, als textos antics. El descriuen com un home despietat, cruel, ambiciós. I al mateix temps, dèbil, malaltís, efeminat, covard. L'únic indici que suggereix que pot arribar a ser un personatge important és la seva mirada fixa que deixa glaçats els seus enemics. Els dos rivals, Octavi i Marc Antoni, es divideixen el món romà que ha llegat Cèsar. Octavi es queda a l'Occident i Marc Antoni, l'Orient. Per segellar el pacte, Marc Antoni fins i tot es casa amb Octàvia, l'atractiva germana d'Octavi. Aquest delicat equilibri de forces podia haver durat. Podia haver durat si l'any 40 abans de Crist Marc Antoni no hagués conegut una dona com cap altra. Cleopatra era una dona extraordinària, única. Costa trobar una altra dona en la història o en l'actualitat que es pugui comparar a la reina egípcia. Cleopatra, la setena de la dinastia de Ptolemeu, no era pas egípcia. Era de Macedònia, hereva de l'imperi d'Alexandre el Gran. L'historiador Plutarc explica com Marc Antoni coneix Cleopatra en una missió diplomàtica oficial. L'atracció que exercia la seva persona, juntament amb la gràcia de la seva conversa i la personalitat amb què acompanyava tot el que deia o feia, eren captivadores. Marc Antoni era imprudent. Actuava sense pensar-s'hi, sovint de manera sincera, i es deixava dur pels sentiments. Cleopatra era més pacient, calculadora, previsora. En certa manera, s'assemblava més a Octavi que no pas a Marc Antoni. Si el poder és l'afrodisíac per excel·lència, Cleopatra és irresistible, ja que és la dona més poderosa de la Terra. Quan Marc Antoni passa amb Cleopatra l'hivern de l'any 40 abans de Crist, Octavi sospita que el poder de la reina ha seduït el seu rival. S'adona que junts, Marc Antoni i Cleopatra, són una amenaça per als seus interessos. El temor d'Octavi està més que justificat. Amb el finançament de la seva amant Cleopatra, Marc Antoni construeix una armada formidable. Per què construeix vaixells? Doncs jo crec que els construeix per atacar ciutats i intentar treure Itàlia de les mans d'Octavi. A la proa dels enormes vaixells de Marc Antoni destaca una obra mestra de l'enginyeria antiga. Un ariet fabricat amb 3 tones de bronze. Com pesa? A l'excavació del monument, el doctor Zakos ha trobat un tros de bronze que creu que podia haver format part de l'ariet d'un dels vaixells de Marc Antoni que van lluitar a Àxiom.
Això és un tros d'història. Exacte. A l'aigua se t'hauria costat així. Mentre es prepara la guerra d'armes, la guerra de paraules és igualment intensa. Amb l'habilitat d'un relacions públiques modern, Octavi orquestra una campanya de propaganda per desprestigiar el seu rival. Posa amb ella perquè els facin quadres i estàtues. Ell representa Osiris o Dionís i ella Selene o Isis. D'aquesta manera ell el devia captivar amb alguna mena d'encanteri. Marc Antoni va ser el primer romà que s'associa amb una dona. Era el seu soci en les seves ambicions polítiques, les seves campanyes i estratègies militars, i sobretot en la seva imatge pública. Per defensar Cleòpatra, Marc Antoni fa tot el que pot per millorar la seva imatge entre les seves tropes. Fa encunyar unes monedes especials, on apareix amb un aire autoritari i sever. L'objectiu de la campanya de relacions públiques de Marc Antoni és animar els soldats dels vaixells de guerra que jugaran la vida per una dona. L'any 32 abans de Crist, Marc Antoni i Octavi ja estan destinats a enfrontar-se. Cleòpatra pressiona Marc Antoni perquè es divorciï d'Octàvia, germana d'Octavi. El factor clau va ser la negativa tossuda de Marc Antoni de deixar Cleòpatra. Octavi no triga a contraatacar. Arriba al Senat amb una bomba que afirma que és el testament de Marc Antoni. Vol que l'enterrin a Egipte al costat de Cleòpatra. D'aquesta manera renuncia a la seva identitat romana. Llegint el testament, Octavi converteix Cleòpatra en una dona que Roma odia a mort. La declaren enemiga de l'Estat. I l'estiu de l'any 31 abans de Crist, una combinació de desig i set de poder els porta a aquest escenari. A l'estret d'Àxium, a la costa occidental de Grècia, dues forces titàniques es preparen per atacar. Murray està convençut que el monument fa dècades que ofereix als experts pistes sobre l'autèntica batalla. No pas a les pedres, sinó als forats que s'hi veuen. Murray va trobar-hi una sèrie de clots de forma estranya, disposats de manera sistemàtica. Vaig veure aquestes entrades en forma de nas i vaig pensar en la part frontal d'un antic vaixell de guerra. Si tinc raó, seria genial. Murray creu que en aquests buits hi va haver els trofeus de la batalla d'Àxium més preuats per Octavi, els ariets de bronze, les puntes dels vaixells de guerra de Marc Antoni i Cleòpatra. És enorme. No hauria de ser aquí. Murray es va preguntar si aquest monument no podia ser una mena de prestatgeria plena de trofeus. La teoria de Murray era versemblant, però li faltava un element clau, un autèntic ariet antic. Sabia que era important, però no trobàvem cap ariet de cap vaixell de guerra per poder entendre com encaixava tot, el vaixell, la proa, l'ariet. No ho entenia encara. Murray havia de trobar un ariet per descobrir el significat del monument i verificar amb proves fefaents el que realment va passar a Àxium. Aquí fem el que se'n diu arqueologia experimental. Amb les proves que hi ha en aquest monument, mirem d'especular tant com podem. Les cròniques antigues conten que l'1 de setembre de l'any 31 abans de Crist, les forces de Marc Antoni van quedar bloquejades en un golf estret. Octavi els havia tallat l'arribada de provisions amb l'objectiu de fer-los passar gana per obligar Marc Antoni a rendir-se. Una nit, des de la seva posició estratègica, Octavi veu una lluentor estranya al cel. La flota de Marc Antoni compta amb tan pocs homes que es veu obligat a recórrer a mesures desesperades per impedir que els seus vaixells caiguin en mans enemigues. Marc Antoni crema algunes de les seves naus. Però quants vaixells de Marc Antoni sobreviuen? I què passarà quan les forces que li quedin s'enfrontin a la poderosa flota d'Octavi?
El 2 de setembre de l'any 31 abans de Crist queda preparat l'escenari per a una batalla que ha atormentat els historiadors durant segles. Un descobriment fet 2.000 anys després, a davant de la costa d'Israel, permetrà als arqueòlegs fer-se una idea del potencial de les forces desplegades a Àxiom. Per primer cop es troba un ariet intacte d'un vaixell de guerra a la badia d'Atalit. Aquest objecte de valor incalculable descansa ara al Museu Marítim Nacional de la ciutat de Haifa. Baixo al soterrani del Museu Marítim Nacional de Haifa i em trobo un objecte tridimensional gegant. Em fixo en la seva forma estranya i m'adono que no és la primera vegada que la veig. I recordo que la vaig veure a Nicòpolis el 1978. I llavors tot encaixa. M'adono que aquest ariet m'ajudarà a comprendre els buits que hi ha al monument d'August. Gràcies a aquesta pedra de roseta de bronze, Murray pot tornar al monument i revelar-ne els secrets. Analitzant les cavitats on suposadament hi havia els ariets, Murray pot fer-se una idea de les dimensions dels vaixells i de l'autèntic abast de la batalla que es va lliurar fa 2.000 anys. 1 de setembre de l'any 31 abans de Crist. La flota de Marc Antoni Cleopatra està atrapada al golf d'Ambràcia. Els seus homes acampen a la platja. Les forces navals d'Octavi, que els bloquegen el pas, es disposen fora del golf i acampen a prop. El que va passar aquell dia, fa més de 2.000 anys, continua envoltat de polèmica, deformat pel temps. La nit abans de la batalla, 140.000 homes de Marc Antoni i Cleopatra resisteixen al seu campament instal·lat en uns aiguamolls infestats de mosquits. Bona sort demà, nois. Jo me'n vaig al remolc. Estan acampats en una zona baixa d'aiguamolls. Els mosquits els martiritzen. N'hi ha que tenen malària. No tenen esma, es troben fatal, i no es treuen del cap que això de tenir Cleopatra per allà no pot ser bo. Per acabar-ho d'adobar, el que veuen des d'allà els posa més nerviosos encara. Les fogueres dels soldats d'Octavi, a pocs quilòmetres, il·luminen el cel. Mentre els homes de Marc Antoni esperen, un grapat de generals i una reina tossuda ajuguen el seu destí. Els generals de Marc Antoni els molesta la presència de Cleopatra. La mera presència d'una dona, de Cleopatra, al camp de batalla, indignava els generals de Marc Antoni. Però Cleopatra havia portat els vaixells i el tresor amb què s'havien comprat les provisions dels soldats. La reina insisteix que la millor solució és entrar en batalla per sortir del golf. Si conserven una bona part de la flota, sobreviuran per combatre un altre dia. Els generals de Marc Antoni li recomanen retirar-se per terra. Segons les antigues cròniques, va ser Cleopatra la que va insistir en una batalla naval. Quan Marc Antoni decideix fer cas a Cleopatra, els generals s'enfaden. S'ensumen la derrota o no suporten que els doni ordres una dona. Octavi i els seus homes veuen la situació amb optimisme. Són més de 100.000, estan descansats i tenen confiança en l'home que els mana. Pot ser fred i calculador, pot ser un solitari, però Octavi la sap molt llarga i aquesta nit té un cop de sort. Un convidat secret fa acte de presència a la tenda d'Octavi. És Dèlius, un dels generals en qui més confia Marc Antoni, que ha desertat, i du els plans de batalla de Marc Antoni. Octavi no hauria pogut demanar un millor espia en un millor moment. Enfortit per una informació inesperada, Octavi assigna personalment a cada un dels seus generals la missió per a la batalla de l'endemà. Gràcies a l'ariet d'Atalit d'Israel, Bill Murray també té una informació que val el seu pes en or. Mesurant els buits del monument, podrà calcular les dimensions dels vaixells de Marc Antoni.
Crec que van portar l'ariet fins aquí i el van plantar davant el mur. Llavors els picapedrers van mesurar la part posterior de l'ariet, en van calcular l'amplada i el van dibuixar a la paret. I llavors van anar tallant la pedra amb cisells. Aquí es veuen les marques dels cisells, així. Gràcies als buits dels ariets, Murray podia calcular no solament les dimensions de l'ariet, sinó també la massa relativa dels vaixells més poderosos de Marc Antoni i Cleopatra. En aquest bloc tenim mig ariet, o sigui que multiplicarem per 2. L'ariet feia 1,40 m d'amplada, per tant, era un ariet gran. Hi havia la possibilitat que, calculant les dimensions dels vaixells de Marc Antoni i Cleopatra, es pogués fer una estimació de la magnitud de la flota romana a què s'enfrontaven. Les dimensions que troba són increïbles. Creu que els vaixells més grans hi havia fins a 600 remers. Serien uns vaixells tan llargs com un Boeing 767 i 2 vegades més amples. És l'alba del 2 de setembre de l'any 31 abans de Crist. Com depredadors immensos, els vaixells de guerra d'Octavi comencen a moure's. A veure si ens en podem fer una idea de les dimensions. Aquest vaixell que tinc aquí fa una mica menys de 4 centímetres de llarg, però en realitat hauria fet 45 metres de llarg. 60 vaixells com aquest formarien una esquadra. Aquí els he posat l'un al costat de l'altre. Mireu quina filera. Així ens podem fer una idea dels problemes que haurien hagut de resoldre els comandants aquell matí del 2 de setembre. Marc Antoni espera donar un cop definitiu al seu enemic i tornar a Egipte navegant amb el vent a favor. Però perquè aquest pla surti bé, ha d'haver deixat enrere l'illa de Lefkos abans no afluixi el vent. Si aquest és l'extrem de l'illa que han de vorejar, el problema per Marc Antoni i Cleopatra és el següent. Han de fer avançar els seus vaixells des de l'entrada del golf aquí i han de sortir prou cap a l'oest perquè quan s'aixequi el vent, hissin les veles i girin cap al sud, puguin deixar enrere la massa de l'illa de Lefkos que veiem al lluny, allà. Els homes de Marc Antoni comencen a sortir del golf remant en direcció a la flota d'Octavi. No poden passar de llarg les forces d'Octavi, disposades en semicercle. La batalla és inevitable. La força de 100.000 remers decidirà qui pren avantatge. Qui són aquests homes? Oblideu les pel·lícules de Hollywood. No són esclaus encadenats als bancs, són homes lliures. Tractats com mà d'obra experimentada, cobren per sobre del salari mínim i no trigaran a demostrar el que valen. Bill Murray explica a un grup d'estudiants d'Atenes la força política dels remers d'Àxiom. Just on sou asseguts. Eren els que votaven a l'assemblea. Eren els que decidien la política amb l'estranger. Els remers eren els que tenien la paella pel mànec a Atenes. Va, marxa. Avall, amunt, enrere. Murray ensenya a uns estudiants més acostumats a les motos aquàtiques l'esforç que s'ha de fer per fer avançar un vaixell. Avall, amunt, enrere. Molt bé, heu avançat 15 metres. Milers d'homes treballen en trirems, les antigues naus de guerra que feien servir tots dos bàndols. Però fins ara no se n'ha descobert cap d'aquell període. El 1993 al Mediterrani es va varar el vaixell que més s'hi assemblava, construït segons indicacions antigues. Per als experts com Murray és un monument al passat. Murray camina per les cobertes i seu als bancs dels remers. Té així l'oportunitat extraordinària de veure i sentir el que van veure i van sentir els remers que van participar a la batalla d'Àxiom. Heu de pensar que és un trirem. Al costat dels vaixells de l'època de la batalla d'Àxiom és una nau menuda. Seria com una germaneta petita. Els vaixells més grans que van participar en la batalla eren molt més amples. No serà una nau gaire ràpida, no serà una nau gaire maniobrable, però pesarà de mala manera. Quan seus aquí tens la mateixa sensació que tens quan navegues amb un veler o amb un vaixell gran que avança per l'aigua. No és solament el so, és tota una sensació que notes al pit quan el vaixell avança per l'aigua.
Quan les forces navals de Marc Antoni i Cleopatra comencen a avançar, tenen una sorpresa. Les forces d'Octavi es fan enrere. Encara que els seus homes tenen gana i estan cansats, Marc Antoni es veu obligat a perseguir l'enemic. Com pistons d'un motor turbo, els remers de Marc Antoni posen una marxa més ràpida. A poc, la flota de Marc Antoni s'acosta a la d'Octavi. Els vaixells encara no són prou a prop per atacar amb els ariets. Però els dos bàndols són prou a prop per treure les grans armes de guerra de l'antiguitat, les catapultes. Aquest nom en grec vol dir que travessa els escuts. Si la fletxa l'emboliques amb un drap i li cales foc, encara és més perillosa. Bill Murray creu que a Axiom es va fer servir un altre tipus de catapulta per causar baixes des del cel. Aquí hi ha tones i tones de pedres que es van fer servir com a armes d'artilleria. Aquesta bola, que deu pesar uns 6 o 7 quilos, t'arribava llançada per una màquina que devia pesar com 2 o 3 Cadillacs. Aquestes boles es feien servir contra els soldats. El principal impacte d'aquestes boles era psicològic. Les boles queien amb tanta força que podien destrossar un home i sembraven la por entre tots els que quedaven esquitxats amb la sang de la víctima. Segons les cròniques, els primers informes de danys dels dos bàndols indiquen que les catapultes no van tenir un efecte gaire decisiu. Distància, 100 metres, i cada cop són més a prop. Per atacar amb èxit els vaixells d'Octavi, només queda l'arma per excel·lència de l'antiguitat: l'ariet. Però Octavi és massa astut per permetre aquest atac. Els remers de Marc Antoni comencen a cansar-se. Arribaran a temps els vaixells enemics per destruir la seva flota? O els destrossaran les forces d'Octavi? Les forces de Marc Antoni s'esforcen per acostar-se prou per fer servir els ariets contra la flota d'Octavi, que es retira. Amb els seus 60 vaixells, Cleopatra està situada darrere el flanc dret de Marc Antoni. Espera el moment oportú, preparada per quedar-se o fugir segons què passi en la pròxima mitja hora. La màquina propagandística d'Octavi la va acusar, després, de no intervenir en la batalla per no perdre els seus vaixells. Murray no ho veu així. No ocupa la primera línia d'atac, però en les guerres hel·lèniques la segona línia era molt important, perquè impedia a l'enemic penetrar pels espais buits que deixaven els vaixells de primera línia. A mi em fa l'efecte que Cleopatra va tenir un paper molt important en la batalla. Cleopatra sap que la victòria serà seva si la seva flota atrapa les forces d'Octavi i les destrossa amb els immensos ariets de bronze que llueixen les proes dels seus enormes vaixells. Murray creu que pot revelar els secrets centenaris d'aquesta arma formidable, ara que té un antic ariet per mirar de resoldre el trencaclosques.
Aquesta fusta ens permet entendre com funcionava l'ariet, perquè aquesta peça amortia la terrible col·lisió quan un ariet xocava contra la part baixa del buc del vaixell. Si aquesta fusta no respon com cal, el vaixell s'enfonsa i tots els de bord es moren. Aquesta és grossa. Les d'Axiom serien 4 vegades més grosses, i més encara. Després d'examinar les fustes, hem descobert que aquesta peça enorme feia com d'amortidor. És l'element clau, perquè quan aquesta arma xoca contra un vaixell enemic, el xoc es transmet per aquesta fusta cap a les planxes inferiors que formen el vaixell. Si la fusta de l'ariet és així de grossa per aquesta arma d'aquí, la fusta de l'ariet més gros de la batalla d'Axiom és així. El cap de l'ariet, que podia arribar a pesar 3 tones, és una obra magnífica. Però Murray no es va donar de la seva autèntica perfecció fins que no el va sotmetre a una anàlisi amb raigs X. Els resultats van ser sorprenents. Sembla mentida el que podíem fer fa 2.000 anys, fa 2.300 anys. Quan fas un objecte de metall tan gros com aquest, s'hi acostumen a formar bombolles. I el procés per controlar com es refreda la fosa de metall que forma l'ariet és el que determina la qualitat de la peça final de metall. Els raigs X revelen que el disseny de l'ariet era molt enginyós. La part frontal de l'ariet, que absorbeix la major part de l'impacte, no té ni la més mínima imperfecció i així presenta la màxima consistència on més cal. Revela el domini tecnològic del fonedor de bronze. A més de fer una arma enorme d'una sola fosa, resulta que la peça fabricada era d'una qualitat excel·lent. Els científics creuen que els ariets situats al capdavant dels vaixells causaven estralls a les naus enemigues. No és fàcil fabricar una arma com aquesta. Creiem que havien de tenir 30, 40 o 50 forns disposats en cercle, moment d'obrir les portes que el metall sortís i entrés al motlle. I això per fer un sol ariet. Imagineu-vos com devia ser fer els 630 ariets dels vaixells de la batalla d'Axiom. Veiem que aquells pobles tenien un gran coneixement i un gran domini de la fabricació d'armes. Eren capaços de fabricar metalls d'una qualitat extraordinària. És eficient, està ben fet, és tecnològicament superior i és preciós. I com és de fort l'impacte? Imagineu-vos un tren de càrrega llançant-se contra una paret a 150 km/h. Murray creu que la força dels ariets d'atac de Marc Antoni és determinant. Però abans Marc Antoni ha d'atrapar l'enemic, i segons les antigues cròniques, aquest és precisament el problema. Són les 2 del migdia. Els homes de Marc Antoni fa gairebé 2 hores que remen només per entrar en contacte amb les tropes enemigues. Finalment, la flota de Marc Antoni les atrapa, però la seva tripulació, morta de gana, està esgotada. Aquí baix fa molta calor. Hi ha centenars d'homes l'un al costat de l'altre. Sues com un condemnat. Has de fer 35 pelades per minut i dels pulmons només et surt aire calent i humit. Però no pots remar a tota velocitat gaire temps perquè comences a deshidratar-te, no trigues a afluixar. Els remers de Marc Antoni i Cleopatra estan gairebé extenuats. I potser fins ara, quan ja és massa tard, no s'adonen que Octavi ha esperat pacientment aquest moment per atacar-los amb totes les seves armes. En fugir de la flota del seu rival, Octavi ha deixat els remers de Marc Antoni pràcticament esgotats. Però a més, els ha tret cap a mar obert. Aquí els vaixells de Marc Antoni deixen més espai entre si i són més vulnerables. Ara els mariners romans d'Octavi entren en batalla. Els homes que han sobreviscut a la descàrrega de les catapultes els ha arribat el moment de tornar-s'hi. Si els remers són el motor de la nau,
Aquests homes són màquines de matar i cadascú té la seva especialitat mortal. Són les 4 de la tarda. La flota d'Octavi, gairebé 2 vegades més nombrosa que la de Marc Antoni, ataca els vaixells gegants enemics per darrere i pels flancs. Plutarc, l'autor romà, ens ho descriu així. Sempre hi havia 3 o 4 vaixells de Cèsar contra un de Marc Antoni. Els atacaven amb llances, javelines i bastons. Els homes de Marc Antoni feien servir catapultes per llançar-los projectils des d'unes torres de fusta. Els vaixells enemics s'acosten a 100 metres i l'atac s'intensifica. La idea és provocar el màxim de por i pànic entre l'enemic. Intentes disparar als homes que hi ha a coberta. Els vaixells van avançant cada vegada més de pressa i sents les veus que atien els remers i els rems entrant i sortint de l'aigua, mentre per sobre et van passant fletxes, projectils i pedres. Octavi no s'hauria atrevit a enfrontar-se de cara als enormes ariets de Marc Antoni. Ara els pot atacar pels flancs, on són molt vulnerables. Els remers d'Octavi acceleren per preparar-se per atacar amb els ariets. A poc, implacablement, els vaixells agafen velocitat i per als que es troben en la seva trajectòria no hi ha manera de fugir. Tot es tomba, tot es trenca. El soroll és terrible. Tothom crida, i llavors se separen, i es llancen pedres, es tiren fletxes, es llancen objectes a centenars de quilòmetres per hora. Octavi ordena als seus homes que preparin els garfis. Pugen a bord com una força d'assalt que s'enfila per les parets d'una fortalesa. Una batalla que s'ha iniciat amb l'enfrontament dels vaixells més poderosos de l'antiguitat acaba a cops d'espasa. Defensant-se d'un enemic confiat, els homes de Marc Antoni formen un exèrcit heterogeni de grecs, italians i sirians. No els mou el desig fervent de salvar-lo. L'única causa que els uneix és sobreviure. A 4:45 de la tarda, Cleòpatra s'adona que s'ha girat la truita. Ordena que hissin una bandera per alertar els seus 60 vaixells. Per acabar de complicar la seva situació, l'única sortida consisteix a travessar l'espai que ha quedat al centre de la línia dels vaixells de Marc Antoni. Les cròniques antigues i la propaganda d'Octavi van afirmar que la impaciència femenina i la covardia van fer que la reina fugís com una dona quan la batalla encara no s'havia decidit. Però segurament era l'estratègia que Marc Antoni havia previst, perquè en plena batalla Cleòpatra trobés una sortida amb els seus vaixells i els seus tresors i pogués fugir. Les tropes d'Octavi pugen a bord d'uns vaixells i calen foc a uns altres. Com l'historiador grec Dió Cassi escriu. El foc es va escampar per les parets i va baixar a la bodega. Molts, sobretot els mariners, van morir ofegats pel fum abans no els arribessin les flames,
mentre que altres van morir abrasats com en un forn. Molts dels homes de Marc Antoni van decidir posar fi a les seves vides. Per ells, com pels romans, suïcidar-se en plena batalla suposava una mort honorable, més clement que morir cremats vius. L'historiador Dio Cassi ens ho explica. Alguns soldats van trobar una mort decent a les mans dels seus companys a canvi del mateix servei. Així no van haver de resistir tortures i un cop morts, els seus vaixells en flames els feien de pira funerària. A les 5 de la tarda, veient la derrota de les seves forces, Marc Antoni puja a bord d'una petita nau per fugir. Alguns dels vaixells en flames de Marc Antoni s'enfonsen, però els romans van dur a la platja molts vaixells malmesos. Murray creu que, com era costum romà, Octavi va oferir als déus el 10% de les naus capturades. Com que hi ha 36 marques d'Ariet, calcula que el nombre total de naus de Marc Antoni capturades durant aquella llarga batalla va ser com a mínim de 360. I Murray creu que Octavi va guanyar la batalla naval amb una tercera part més de vaixells. Sorprenentment, aquestes xifres coincideixen amb les que donen les antigues cròniques. Per bé que l'abast exacte de la batalla continua sent motiu de polèmica, els experts coincideixen que el compromís de Marc Antoni amb Cleopatra és absolut. A les 6 de la tarda puja la nau capitana de la reina. Els historiadors expliquen que Marc Antoni no troba consol per la desfeta. Ell i Cleopatra s'adonen amb temor que la seva causa està perduda i que ara han de lluitar per continuar vius. Decideixen la ruta de retorn a Egipte, però no estan fora de perill enlloc. Vagin on vagin, Octavi els perseguirà. Per Octavi la batalla d'Àccium no haurà acabat fins que hagi atrapat Marc Antoni i Cleopatra i els hagi destruït. L'any següent a la seva victòria a Àccium, Octavi viatja per l'Àfrica i l'Àsia, reforçant el seu control a l'extrem oriental del seu imperi. Una de les dites preferides d'Octavi era festina lente, que vol dir a poc et tinc pressa. I és just el que Octavi va fer després d'Àccium. Quan gairebé un any després d'Àccium, Octavi va envair Egipte, Marc Antoni i Cleopatra s'havien quedat sols. L'1 d'agost de l'any 30 abans de Crist, Octavi s'acosta a les portes d'Alexandria, l'últim baluard de Marc Antoni i Cleopatra. Els romans estrenyen el setge sobre la ciutat i Marc Antoni veu confirmats els seus pitjors temors. Quan mira el port, veu que els seus propis remers alcen els rems en senyal de rendició davant d'Octavi. Ara que l'abandonen les tropes més lleials i tot, Marc Antoni es refugia rere les muralles d'Alexandria. Plutarc explica que Marc Antoni té un esclau lleial que es diu Eros. Marc Antoni demana a Eros que agafi la seva espasa i li clavi al pit. Però Eros no obeeix l'ordre. Ben fet, Eros, va dir Marc Antoni. Has ensenyat al teu amo com ha de fer el que no has tingut valor de fer tu mateix. Però la mort no li arriba de pressa. Decideix morir amb Cleopatra. Plutarc ens descriu aquest moment. Els presents van dir que no havien presenciat mai un espectacle tan trist. Marc Antoni, cobert de sang i agonitzant, i agafant les mans de Cleopatra, intenta aixecar el cos amb les poques forces que li queden. Els historiadors apunten a aquests antics textos dels seus últims moments junts com a prova que no els unien només interessos polítics. Si Marc Antoni no va estimar Cleopatra, va enganyar tot Roma i tots els historiadors. Marc Antoni podia haver repudiat la reina en qualsevol moment. La podia haver apartat del poder. Podia haver tornat a Roma, però no ho va fer. Un cop mort Marc Antoni, Cleopatra perd tot el seu poder.
Els soldats d'Octavi empresonen Cleopatra al seu propi palau. Allà rep una visita sorpresa. El mateix Octavi. Vol conèixer la dona que ha tractat de meuca. I després escriu que en aquest moment i tot intenta seduir-lo. O això també és propaganda, potser. Octavi la vol viva, com a presonera. Serà el seu trofeu humà més valuós encara que els ariets conquerits a Àxium. Cleopatra vol guanyar temps per preparar el seu suïcidi. Alguns experts creuen que Cleopatra ja havia experimentat amb diferents verins per trobar el més ràpid i menys dolorós. Deien que feia servir presoners vius com conillets d'Índies per provar els efectes tòxics dels verins. En aquesta cistella hi ha l'instrument mortal que va fer servir Cleopatra segons la majoria de cròniques antigues, però no tothom hi està d'acord. Plutarc, que ens explica la història del cabàs amb les figues i la serp, reconeix que, de fet, no se sap com va morir Cleopatra. Si Cleopatra mor gràcies a la serp, el seu verí no és només una manera ràpida de posar fi a la seva vida. La serp, símbol del déu del sol, té un significat secret. Cleopatra creu que si mor pel verí de la serp, es convertirà en una deïtat al més enllà. Cleopatra és l'últim faraó. Així que ella i Marc Antoni moren, Octavi pren el nom de Cèsar August i funda l'Imperi Romà. Pocs romans s'haurien imaginat que aquell jovenet malaltís s'acabaria convertint en el més gran dels emperadors romans, tal com va fer. La batalla d'Àxium es converteix en el mite fundacional de l'Imperi Romà. Per commemorar el seu triomf, l'emperador August fa construir una ciutat al camp de batalla. La bateja amb el nom de Nicòpolis, la ciutat de la victòria. Segueix la tradició d'Alexandre el Gran, que va fundar ciutats en les seves conquestes per l'Orient. La ciutat pretén estimular l'economia local i és un premi per als veterans lleials que van lluitar al costat seu contra Marc Antoni. Al monument, els visitants podien meravellar-se dels ariets dels vaixells de Marc Antoni i Cleopatra, exposats com a trofeus perquè els pugui contemplar tothom. Amb el pas dels anys, la ciutat de la victòria de Cèsar August s'ensorra. Però el llegat imponent de la seva victòria va canviar el món. Amb August, el primer emperador romà, tenim una perspectiva occidental. No és oriental, no és alexandrina, no és grega. És llatina. Mira cap a Europa i defineix així la història de l'Europa occidental que ens marca a tots. Podríem dir que el món modern és el resultat dels fets que van passar a la batalla d'Àxium. Curiosament, la major batalla naval de l'antiguitat porta el període de pau més llarg de la història. 300 anys. Un resultat d'un moment històric únic. Marc Antoni i Cleopatra i Octavi atrapats a la batalla que va canviar la història per sempre.